lloc a un altre desgastant sabates, seguint les petjades deixant marca cada passa. Sovint penso en l'aire i en la vida que m'envolta. Crec saber qui sóc, però m'apreten les respostes. I es fon el sol d'un món que es fon. Intenta ser la flama quan l'espurna està de dol i ser conscient d'on estem i que som allò que fem. Si sentim contra mola, la resposta és que ara és l'hora. Brindem pel que vindrà, pensant en la mà, el futur a les mans, un present per cuidar. Brindem pel que vindrà, si encara no és tard, mirem endavant. Brindem pel que vindrà, pensant en la mà, el futur a les mans, un present per cuidar. Brindem pel que vindrà, si encara no és tard, mirem endavant. Crec creure en mi, vull creure en tu, no amb orelles que no escolten ni amb mirades que... Hem de professor primer? Sí. Aviam. Esperem? Quan s'arriba un professor ve a fer soc jo qui estaré el meu professor pot ser. Estic d'escola d'anar I ara la pregunta un poc, que no la A veure, qui vol dir un color, una